Ei, hola, bon dia. Primer episodi de la tercera temporada. Déu-n'hi-do quin merder. L'Eren i companyia estan ben arreglats, t'ho juro. Tenen problemes a dins i a fora les muralles. No, descansar no ho poden fer gaire, la veritat. Tot i que semblava que se n'havien sortit perquè els han enganyat així disfressant en Jan i l'Armin de Història i d'Eren, que ha fet gràcia. Vull dir, pobre Armin, també t'ho diré, però dius, vale, anem bé, no? Comencem la temporada bé, enganyem l'enemic, el que sigui, però no. Després del no res surt en Kenny, l'assassí, que va així en plan bandoler, vaquer, i comença a disparar a tort i a dret. Vale, perfecte, encantat de conèixer-te, Kenny. Levi, ja t'estàs espavilant perquè si no acabes com en Nick el capellà, que l'han matat. Igual que com es diu? Nifa. La Nifa era un personatge nou que havia sortit algun cop, però ara havia tingut una mica més de protagonisme i, no sé, em queia bé, saps? I ha durat poc. Que en Levi l'he vist més adult, pot ser? Sí, m'ha donat una sensació així de ser més gran, però manté la seva mania amb tenir les coses netes, No, vull dir, res en contra, la higiene és una cosa important, sí. Ha sortit el rei per primer cop i podem confirmar que és enemic. Vull dir, va en contra nostra, és qui busca l'Eren i la història, és qui dona les ordres. Hem vist que l'Eren encara li falta molt per perfeccionar la seva tècnica de tità, però bueno, està entrenant, que és lo positiu. Mal que així, mica en mica, millorarà, jo suposo, no? Això espero, perquè ho necessitaran, segur. I al principi, ara me n'he recordat, al principi surt una persona, que sembla que és l'Eren, però així amb els cabells més llargs, com si hagi passat un temps, i no entenc, vull dir, és que no ho expliquen, no pot ser que ho entengui, però parla del mar, que és veritat, no hem vist mar en cap moment, saps? No sé, suposo que ja ho anirem veient. Vinga, ens veiem al següent episodi, vagi bé.